Fins al diumenge 27 de maig, l'Ajuntament de Catarroja ha celebrat l'aniversari de l'atorgament de la seva carta poble en diverses activitats culturals. Entre elles, la presentació del llibre El Empastre, una història per acabar, que recull les vivències de la banda catarrogina. L'objectiu era replegar el patrimoni del poble de Catarroja. Un patrimoni que, si no haguera sigut per la circumstància d'un centenari, del centenari de la Fundació de l'Empastre, no s'haguera pogut donar. A l'acte de presentació també s'ha projectat per primera vegada un reportatge realitzat pel Gabinet de Comunicació del Consistori, que ha volgut recuperar la història de la banda contada pels seus protagonistes. Me pareix molt bé que se faci este reconeixement a una gent que per on ha passat ha deixat el nom de Catarroja molt alt. Tots han parlat molt bé i en quan arribaven a un lloc arribaven i dient ja estan a sis de Catarroja. Al llarg de la setmana, Catarroja ha acollit xerrades, presentacions de llibres i música en directe, activitats amb les quals s'ha volgut donar a conèixer el patrimoni cultural del poble. El que volem és que la gent pugui conèixer la història de Catarroja, que en tenim i molta, de primera mà directament per els protagonistes, que som els catarrotxins i les catarrotxines. L'acte també ha comptat amb la presència del diputat de Cultura, Xavier Rius, qui ha destacat la importància de l'Empastre i ha mostrat el suport de la Diputació a l'edició del llibre. Estem parlant d'un referent per a gent per a moltes generacions, perquè fou molt de temps, estem parlant de principis del segle passat, estem ja en el segle XXI i encara jo crec que està present en la memòria. Les persones interessades en descobrir Catarroja també han pogut participar en les visites guiades pel municipi, que han recorregut el nucli històric de la localitat tancant esta setmana cultural.